S'ha acabat el Polònia, s'ha acabat! Durant anys hem hagut d'aguantar l'escarni i la manipulació d'un programa que no reflecteix la realitat dels catalans, sobretot dels catalans democristians calbs. Però tranquils, que això s'acaba. He gravat un nou programa d'humor que he escrit i dirigit jo. Noi, noi, porta. El Durònia. Ja veureu, us caurà el pèl de tant de riure. Entra vídeo. Aigua del Carme. La beguda del Durònia. Hola a tutti e a tutte. Io sono il Papa di Roma, una figura religiosa che merece tutto il rispetto. E ora, per non offendere cap credo religioso, non farei cap broma. Bene, una sì. Te veu? És bona! Quina gràcia! El Papa amb unes pantasogres! Humor 100%, però amb respecte. Tampoc ens passéssim, ara. Ja pot entrar en Duran. Em buscaves, Artur? Caram, Duran, cada dia estàs més atractiu. Què tal? Mira, té, seu al meu lloc. No, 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 sisplau. I tant, no, no, i tant, no, no, i insisteixo, escolta'm. Mira, de vegades penso que aquest seient no és digne d'un convergent de la punyeta. Vinga, com a casa teva. Molt bé. Mira, Duran, he pensat que per una vegada faré alguna cosa útil per Catalunya. Ens oblidarem de la independència. I li demanaré en Rajoy que et doni un ministeri. A mi? Que mai he volgut ser ministre? No, no, home, no. Home, i tant que sí. Te l'has guanyat, Duran. Vinga, quin vols? De fet, Artur, començo a estar una mica cansat de la política. Hauria de començar a pensar en retirar-me. Retirar-te? Escolta'm, això no ho diguis ni en broma. Sí, sí. No ens pots deixar. Sí, Artur, sí. Convergència no seria res sense Unió. Duran, estàs cansat. Vols un massatge? No, home. Que sí, i tant, Duran. No, insisteixo, et vull fer un massatge als peus. Has de relaxar-te. Vine. I tant, que sí, home. Mare de Déu. No, home, no, Artur. Que sí, home. No, no. Que sí. Un massatge als dos peus. Sí, senyor. Molt bé, amb il·lusió, esclar que sí. Sempre va bé. Què, t'agrada el Durònia? És per pixar-se, eh? Sí, és per pixar-se sobre de la tele. Mira, Duran, jo vaig acceptar fer això perquè em feia il·lusió treballar amb en Faraulo. Que n'és de guapo. Però això no té ni cap ni peus, home, Duran. Deixem la tele als professionals. Ei, sempre i quan no disparin ni el Millet ni el Rei, eh? Vinga, va. Ai, las. Provant un dos, provant un dos. Aquí, Durònia, en directe. Escolta, això quan ho cobro? Ah, però els actors també cobreu? Que ha estat el paper més difícil de la meva carrera, eh? És la primera vegada que surto per TV3 i no estic enamorat de l'Emma Vilarassau. Sí, és veritat. A veure, un moment, perquè per cobrar la llista d'espera. Sí, a veure, funcionaris farmacèutics... Faré-lo aquí. Sí, cobraràs el Nadal, eh? Ah, bé, bé. El Nadal del 2017. Sí. De l'any nou xinès. Vinga, molt bé.